Bona nit. Com esteu? Bé? Fantàstic. Gràcies per venir aquest divendres a la nit al Pati de les Dones. A sentir aquestes dues persones meravelloses, aquí no calen gaires presentacions, però sí m'agradaria, primer de tot, dir que aquesta xerrada serà en anglès. Em sembla que teniu aparells de traducció instantània. Val. I després fer una petita presentació de per què hem convidat a Carla Simón i a Audrey Diwan amb nosaltres aquesta nit. La faré en anglès, així que comencem. Kind, sensitive, Amable, sensible i irreductible. Així és com ens agrada pensar en Agnès Varda i la seva obra. Ara bé, aquests adjectius també descriuen la flamant filmografia d'Audrey Diwan i Carla Simón. Benvingudes. Comencem. Posem-nos còmodes, mans a l'obra. Aquesta trobada es titula Hereves de Vardà. Us sentiu hereves de Vardà? A qui li agradaria començar? En primer lloc, m'he d'anar acostumant a la meva veu en aquest lloc tan gran. A mi em resulta difícil sentir-te a mi mateixa i és difícil considerar-me hereva directament, no? Però, en fi, tinc sensacions molt profundes amb Agnès Varda. M'inspira molt i m'ha guiat i m'ha inspirat molt a la meva feina. Sí, estem tenint música que ens està sortint per aquí. Hi ha com una musiqueta que està sortint per aquí, sisplau. Depèn de com ho miris. Ara, ens han posat com a ambient de bar. A veure... Ara, perfecte, genial. Molt millor, és que si no és com... Much Ara sembla better. que estiguem soles. Now... Ok, all right. Bueno, vale, pues a veure... Molt bé. Jo penso que veure les obres d'Agnès Varda és tan inspirador. És una d'aquestes creadores que quan mires les seves pel·lícules et dona com una mena d'energia, una energia per fer tu les teves pel·lícules. És tan juganera, experimenta tant amb la filmografia que et dona molta energia. A mi em dona molta energia per seguir avançant. Fes el que vulguis, però fes-ho. Jo em pregunto si m'inspiren més les seves pel·lícules o ella, perquè ella representa quelcom, no? Sobretot a França. A França va fer-se un espai, va fer-se un lloc al començament perquè no va ni tan sols estudiar cinema, per tant, és com que no pertanyia a aquell espai. I després va decidir que la llibertat seria el seu passaport. Va deixar de sacralitzar el cinema, s'hi va implicar amb cos i ànima. I va dir, s'hi poden fer coses al cinema, però no només pel·lícules, sinó també fotografies. Cada dia tenia noves idees. L'art és a tot arreu. Crec que va transformar la idea de la creació i ho va convertir en quelcom juganer, obert a tothom, cosa que en aquella època no era tan normal. Crec que va obrir la porta en aquest sentit. I Agnès Varda és tot un personatge. I a més també és una persona real. Em sembla que la vau conèixer. Ens podríeu parlar d'aquestes trobades amb Agnès Varda? Sí. Com es diu? Era una persona molt accessible. Era aquest tipus de directora que et podies trobar als festivals de cinema. La primera vegada que la vaig veure va ser a Sant Sebastià i després a Canes vam anar a un sopar en un programa que es diu Dones en Moviment i em vaig asseure al seu costat. Ella just acabat de rodar la seva última pel·lícula, estava amb la seva filla, sempre anaven juntes a tot arreu i em va sorprendre molt com, de manera molt autèntica, molt genuïna, va mostrar interès per la meva feina, perquè era aquest tipus de persona. Li agradava a la gent, li agradava a tothom. I em sembla que això aporta esperança. Penso que d'alguna manera ella va trencar la idea del geni.
Hi ha directors de cinema que alimenten aquesta idea del geni darrere del director i et fan pensar que mai no arribaràs al seu nivell i que és impossible fer coses tan meravelloses com ells o elles. I em sembla que Bardà era tot el contrari. Era algú molt proper i, a més, compartia la seva tasca i la seva manera de fer les coses, cosa que oferia un sentit de proximitat i et permetia conèixer-la molt de prop. Ella treballa molt la idea del moviment. Per ella, el moviment i la mirada no només és la seva mirada sobre les coses, sinó la mirada de la resta a la seva feina i la mirada de la resta envers el món. Sovint veiem en les seves pel·lícules a persones que miren, no? Que simplement es dediquen a mirar, perquè a ella li agrada molt capturar la mirada de les persones. I aquesta mirada és dins de la pel·lícula. Ets massa jovenet, no ho entens encara, no passa res, maco. Home, que... Ara hi tenim una exposició aquí al Centre de Cultura Contemporània, en ple centre de Barcelona, la tenim al centre del focus. Creieu que en tant que societat estem en disposició de reconèixer-la com a creadora, fent-li justícia? Penso que l'exposició està molt bé i m'imagino que tothom aquí l'ha vist. Jo tenia la sensació que en sabia molt de Bardà, però a l'exposició me n'he adonat que hi havia moltíssimes coses que desconeixia de la seva filmografia i de la seva vida. Fantàstica l'exposició. Però el fet que hi hagi tanta gent aquí en aquesta sala o en aquest pati i de que hi hagi una exposició al CCCB demostra que la percepció en relació a la seva feina ha canviat. Ella va patir molt, va créixer amb la Nouvelle Vague francesa, però en moltes vegades es va sentir poc considerada, fins i tot menystinguda a l'inici de la seva carrera, no? A França. I bé, crec que li va costar molt aquesta idea. Sé que la seva filla també ho ha treballat molt, el tema de el llegat, no, de la filla, i estic segur de que ho hauria valorat molt positivament, Bardà. Després hi ha una altra qüestió, no? Quan entres a l'exposició et quedes sorpresa. T'hi trobes aquesta jaqueta de vagabund, no? De la pel·lícula Vagabund. La realitat és tangible, és el que et trasllada l'exposició. És molt teòrica, però també està molt viva. Està molt bé. També és una contradicció. Abans parlàvem, l'Audrey i jo hem anat a visitar l'exposició i debatíem sobre com n'és de contradictori trobar una jaqueta dins d'un museu erigida en peça d'art. Sí. Crec que és un moment molt important i molt rellevant per, d'alguna manera, donar valor a l'obra de Bardà. Quan he visitat l'exposició he sentit que tenim molt a aprendre de la seva feina i també d'ella com a personatge i de la seva manera de viure i de la seva manera de fer cinema sobre la base de la seva vida, i a vegades m'he sentit una miqueta covarda, no? Com que no m'atreveixo prou a fer coses, perquè quan he sortit de l'exposició he pensat, aquesta dona estava experimentant tot el temps, i la manera de fer pel·lícules d'avui no t'ho permet l'experimentar tant. Ho pots fer, però has d'anar molt de compte, perquè després ningú vindrà a veure la pel·lícula i serà un problema. La manera de crear avui és diferent. Creiem o ens fan creure que cal pensar molt en el públic i en si a la gent li agradarà o no la pel·lícula que fas. Pensem molt en això. I jo tinc la sensació de que Bardà no creava des d'aquest lloc. Tinc la sensació de que ella no estava des d'aquest indret, no? Sinó que creava a través d'allò que li agradava, allò que volia experimentar, i avui sento que no som tan atrevides, la veritat. Sí, tens raó. També això és un problema del sector, no? El sector cinematogràfic és tot una indústria. Jo em pregunto, és que ella no sé com reaccionava quan presentava una pel·lícula. Era valenta, se sentia lliure, cert, però també era molt vulnerable en relació a com el públic jutjava la pel·lícula i també la crítica, no? Hem parlat abans de Le Bonheur, no sé com és el títol en català, és una pel·lícula que m'encanta.
Ella em va dir que quan es va presentar Le Bonheur va ser molt difícil per ella, perquè la crítica no va entendre bé la pel·lícula com una obra feminista, no? Deien, treballes pel patriarcat, i es va sentir malament, va tenir la sensació de que ningú l'havia entès. I és molt interessant veure com viatgen les pel·lícules a través del temps i van revelant la seva identitat a mesura que avança el temps. La percepció sobre aquesta obra ha canviat molt actualment. A vegades, si ets massa pionera, potser quedes incompresa. Ella va intentar moltes coses. Jo no crec que fos necessàriament provocadora, és que va més enllà de la provocació perquè és una persona lliure. Sí, és interessant el que dius perquè recordo que vaig veure la presentació de la seva última pel·lícula a Berlín, quan tothom estava aplaudint després de la premiere, ella es va tapar amb una bufanda, es va tapar la cara amb una bufanda. I dic, aquesta senyora té 90 anys i encara sent el mateix. Aquesta fragilitat, oi, que sents quan presentes una pel·lícula. Estem parlant de nosaltres, ho heu entès, oi? Ens estem plantejant aquí qüestions relacionades amb la fragilitat. Hem estat formades per intentar algun dia no sentir aquesta fragilitat quan presentes una pel·lícula. La resposta és que no ho aconseguirem. Exacte. Gràcies per no deixar de ser fràgils. Crec que la fragilitat és molt important i crec que és important també reconèixer-la, especialment en aquests entorns dominats pels homes, normalment per la cultura molt masculina, de la evasió i de la negació de la fragilitat. Va, m'agradaria parlar de Bardà com a cinematògrafa política. M'agradaria traçar un pont entre Bardà i els temes que ens ocupen en el món contemporani. La primera pregunta pot ser que sigui una mica massa àmplia, però jo afirmo que Bardà era una directora de cinema política, que feia pel·lícules polítiques. En quins temes creieu que estaria interessada si estigués viva avui? És una pregunta molt difícil, però és que sou molt bones convidades. El que jo penso és que Bardà sempre intentava treure a la llum allò que estava amagat. Per tant, jo crec que avui li agradaria treure a la llum coses que no es veuen habitualment. Jo, per exemple, sóc molt sensible en relació a la relació que tenim amb el cos, no? A les platges de Kness hi va introduir imatges de curtmetratges amb cossos de persones molt grans, no? De l'edat dorada, dels 90, en fi, coses que no havíem vist mai, no?, en pantalla abans. Per què? Perquè era ella, volia buscar la bellesa en aquests cossos no normatius, cossos molt, molt diferents, i ho feia també amb el seu propi cos. I compartia aquesta visió. No indicava al públic el que havia de veure, sinó el que ella veia. No sé si esteu familiaritzats amb la feina que feia amb patates, no? Ella agafava patates amb una forma estranya, com la típica patata que mai no compraries, i la mantenia fins que es podria, se la quedava fins que es podria, i se la mirava des de diferents prismes, perquè en aquest procés de mutació, en aquest procés de canvi, hi ha quelcom fascinant i bonic. Penso que el principal impacte polític que va tenir Bardà és que va obrir portes i finestres a coses a què normalment no parem atenció. Sí, una sensibilitat envers la política i no tant el tema polític en si, oi? M'interessa molt aquesta qüestió. Crec que és la base del cinema queer avui, no? Aprendre a transcendir la representació i aprendre a fer les coses queer o a fer pel·lícules queer en la mesura en què el llenguatge pot ser queer. Carla, què en penses? Pensava en quelcom que li podria interessar a Bardà, crec, potser no, en l'obertura de l'amor dels temps actuals. Estic intentant recordar si en la seva filmografia hi ha referències a aquest amor més lliure, no?, que poder vivim avui. Crec que poder li podria interessar. És interessant perquè Bardà va produir pel·lícules sobre Cuba, és a dir, sobre temàtiques molt, molt polítiques. Ara bé, la meva sensació és que
La seva temàtica més política és el de la intimitat. Quan no era mainstream, no? El que veia, Bardà moltes vegades es convertia en quelcom polític i va ser precoç en moltes temàtiques, com per exemple amb amb el malbaratament alimentari, no? Va denunciar el malbaratament alimentari quan ningú no ho feia. Va denunciar la nostra relació amb la naturalesa. Va també parlar d'altres temàtiques bastant inèdites en la seva època i crec que això ens hauria de portar a un altre nivell de consciència, un altre nivell de consciència política. Fantàstic, gràcies per la resposta. També era algú molt implicat políticament i al mateix temps hi ha quelcom que a mi m'encanta d'ella. En un moment en què no era tan evident, ella estava molt conscient, era molt conscient dels seus privilegis. També utilitzava els seus privilegis com a eina d'expressió i de denúncia del patiment d'altres i per prendre consciència també del patiment dels altres. No? I a vegades, clar, utilitzar el privilegi per denunciar el patiment d'altres no és el més habitual. Ella deia, i cito a Bardà ara, la possibilitat de quedar-me callada i no fer res sempre hi és. Ara bé, crec que és millor fer una pel·lícula de tot, fi de la cita. I esteu d'acord? Es pot fer una pel·lícula de tot, sempre? Podem denunciar? El que crec que és molt bonic de l'obra de Bardà és que a ella li agradaven les persones. I això sembla com molt evident, no?, quan ets directora de cinema, però és que en el cas de Bardà ho notes, li agraden les cares, li agrada filmar persones. A les seves pel·lícules ella sempre dona veu a persones en peu d'igualtat, no? És a dir, els tracta com a iguals. I penso que això és quelcom molt interessant i que no tothom pot aconseguir fer. Crec que té a veure amb el seu enfocament, no? Precisament amb la seva humilitat. Jo també ho veig des d'aquesta òptica, sí, i estic d'acord. Mai no hi ha malvats a les seves pel·lícules. Sempre hi ha persones que intenten trobar-se a si mateixes. A mi, al principi de la meva carrera, em va inspirar molt Vagabund, que en el fons és el retrat d'una noia que decideix aïllar-se, no lluita en contra de ningú, simplement el que decideix és sortir del sistema. I penso que no és fàcil, no és fàcil caure, o millor dit, treballar en aquesta estructura dramàtica, no? Ella va decidir fer coses més complexes del que necessàriament hauria hagut de fer, no? Explicar una història. I tampoc no jutja, Bardà no jutja. I no intenta traslladar un missatge necessàriament a través dels seus personatges, cosa que és una tendència molt recurrent, no? També he llegit que a ella no li interessava retratar persones riques. I jo vaig pensar, caram. I després, pensant en les seves pel·lícules, me'n vaig adonar que és cert, que no hi ha personatges rics, que no hi ha burgesos a les seves pel·lícules. No hi ha gent de classe alta, la veritat, Si ho penses, en la seva filmografia no hi ha ningú de classe alta representat com dient, a mi això no m'interessa. No m'interessen els rics o la gent de classe alta. Clar, en el cinema, com sabem, als inicis del cinema, diguem-ne que pertanyen a les classes altes, sense cap mena de dubte. I és una dada interessant, és molt interessant, sí. Joanna Hobbs també és una persona que només treballa amb gent rica, en el seu cas, no? I ho fa d'una manera molt humana i molt humil, però sense cap mena de dubte és molt interessant que hi hagi persones que es dediquen a representar altres realitats. Ara plantejo una altra cita de Bardà. Diu Bardà, els nostres temps no són massa alegres. La violència, el poder, les dones com a subjectes. I jo vull abordar la dona subjecte amb el mateix humor amb què Woody Allen analitza els intel·lectuals jueus de Nova York. Sé que Woody Allen ha quedat cancel·lat, però bé, és igual. Creieu que necessitem sentit de l'humor per abordar temàtiques tan importants com les dones, el poder, la veritat? Jo no crec que ho faci sempre, Depèn de la pel·lícula, a vegades sí, a vegades no. Jo pensava més aviat en com filma. Per exemple, a vegades
em dóna la sensació que ella juga amb els arquetips. Com la pel·lícula d'aquella cantant, que no és artista, de fet, però també ella, en un plaç de temps molt curt, demostra que qualsevol persona pot fer la revolució i que acabes confiant en que aquella persona ha canviat. Hi ha quelcom que em va sorprendre molt d'aquella pel·lícula. A la meitat de la pel·lícula surt una cançó que va escriure Bardem i, bàsicament, la noia el que creu és que morirà i de cop el temps cobra valor. Utilitzar el temps és una altra òptica perquè, clar, tothom al carrer té una altra vida, una vida normal, mentre que ella es tem morir aviat. I aleshores hi ha com una contraposició de dues maneres de viure el temps. I a la meitat de la pel·lícula hi ha una escena bastant llarga on ella comença a cantar i de cop les paraules adopten significat i la veus cantant i la veus donant significat a les paraules i veus la revolució interior d'aquesta noia que a poc passa de ser una noia que només es mira a ella mateixa al mirall a convertir-se en una artista. I crec que això és perquè Bardà era capaç de demostrar que fins i tot els arquetips poden evolucionar. Una noia tan superficial que acaba aprofundint en l'art, no? O un altre personatge que s'acaba casant amb una actriu i també convertint-se en gran actriu en la pel·lícula, no ho sé. D'alguna manera és com que demostra a través de les seves pel·lícules que hi ha esperança, que les coses poden passar i, no sé, a mi em sembla un poder màgic. Jo penso que al cap i a la fi tot es redueix a l'estranya passatgera. Hi ha una cita d'aquesta pel·lícula que a mi m'encanta. Diu, si vols que la gent... És a dir, si vols que la gent... agradar a la gent, primer t'ha d'agradar a tu la gent. No sé, és una fórmula molt Bardà, no? És que no et pot agradar a ningú si realment no pots aprofundir un mínim, no? O anar més enllà de l'arquetip, de la fórmula... Saps el que et vull dir? D'aquesta imatge estereotipada. No sé què en penseu. Penseu que l'humor té importància? Parlant, no? Avui en dia de temes importants, l'humor és important? Clar, no en tota la seva obra, Cleo és bastant seriosa com a pel·lícula. Ara bé, poder sí que és veritat que hi ha quelcom en la seva filmografia. Clar, Bardà era molt juganera a la seva manera d'utilitzar el llenguatge cinematogràfic. Fins i tot en temes seriosos, sempre hi posa un cert sentit de l'humor. I jo em sembla que no es prenia massa seriosament la seva pròpia filmografia. S'ho prenia en sèrio, però no es donava excessiva importància, vull dir. El fet de que experimenta tot el temps, per mi, també té a veure amb aquest sentit de provar coses, no? Coses que em facin pensar, coses que em permetin introduir el sentit de l'humor i tot té a veure amb aquest concepte de ser juganera. A veure, em podeu dir que no, però creieu que Agnès Bardà seria una bona tiktoker? Segurament sí. Sí, perquè no tenia límits, no tenia fronteres. Crec que si hagués conegut el TikTok potser s'hauria aliat amb la Rosalia per fer un TikTok. Ella jugava molt amb la imatge. Ara, què hauria fet a TikTok? Què hauria penjat a TikTok? No ho sé. Ella feia servir molt el sentit de l'humor per descriure's a si mateixa. La majoria de la seva filmografia és molt seriosa i a vegades, en plena pel·lícula, et fa somriure perquè en fi, feia coses que eren inesperades. I un dia va dir, sí, soc cinematògrafa, però no seré seriosa simplement per agradar-te a tu. Simplement per dir que segurament hauria fet TikToks per que la gent digués, però què està fent aquesta dona a TikTok? Per què està filmant aquesta patata, no? O perquè fa un reel d'una patata. Exacte. Potser hi esteu d'acord o potser no. A mi m'agrada molt Bardà. La trobo una persona sensible, juganera, però també sensible.
Fins i tot diria que a moments la veig com una persona o infantil o com una àvia, no sé. No sé si això la desempodera o si hauríem de donar més poder precisament a la canalla i a les àvies. Creieu que les criatures i les àvies avui en dia no són considerades prou valioses, no?, en comparació amb els adults d'edat intermitja? Sí, ella filmava tot tipus de persones i penso que treballava molt el tema de la transmissió. Per ella era important tot allò que té a veure amb la transició, especialment allò que té a veure amb treballar amb la terra. I tot allò que pot perdre's si no interactuem els uns amb els altres. La tradició oral, ella filmava molt el tema de la tradició oral per dir, ei, això encara existeix. I per això cal implicar diferents generacions. Per tant, ella parava molta atenció a diferents generacions. Estava pensant en la teva pregunta anterior sobre quins temes interessarien abordar avui. Penso que ella també treballaria molt amb el tema de la gent gran, perquè sense... I ho va fer, de fet, però potser és un tema que encara falta. I en una societat tan canviant com l'actual, tan interessada en la joventut, tan focalitzada en la joventut, crec que ella hauria intentat mostrar les coses des d'una òptica diferent, no? Segurament s'hauria espantat del temps que vivim. Carla, això també és un tema molt important per la teva filmografia. Sí, estic pensant, per què tenim aquesta imatge d'ella? Perquè jo també la tinc, no? Però no en un sentit pejoratiu, no en un sentit desempoderador, al revés. Ella va filmar molta canalla, també. No sé, estic pensant en Le Monègue. Els nanos són molt, molt petitons en aquella pel·lícula. I màgics al mateix temps, no?, en la seva manera de jugar. Ella va introduir personatges infantils en moltes pel·lícules i també persones grans. Penso que allò interessant és que també els tractava com a persones intel·ligents i crec que perquè era una persona, de nou, juganera, sempre es comportava com una nena, també quan estava treballant, no? Fins i tot quan ja era gran, i poder per això ens dona aquesta sensació d'ella. Ara bé, és interessant veure algunes entrevistes que li van fer quan era més jove, abans en parlàvem. Algunes de les entrevistes d'Agnès Bardà, veus aquest home que l'està entrevistant, plantejar-li preguntes incòmodes i la veus com respon. I dius, mare meva, que intel·ligent, que concreta la resposta. I que amable, sempre molt amablement, els, diguem-ne, fot un moc. I d'alguna manera, per sort, nosaltres no hem hagut de viure la seva situació. Era una de les poques dones en la indústria cinematogràfica de la seva època i va fer grans obres que encara són vàlides avui, no?, i que encara són molt vigents avui en dia i que encara són revolucionàries, fins i tot, i que estan, sens dubte, per davant dels seus temps, no? I la manera com va defensar les temàtiques d'aquestes pel·lícules, doncs, sense dubte, la fan una gran adulta, no? No estic contestant la teva pregunta, em van sortint coses i les dic, endavant. Quan van reeditar Cleo de 5 a 7, em van demanar que fes la introducció. Per cert, està molt bé. Si parleu francès, llegiu la seva intro. I la Rosalie, la seva filla, em va enviar les llibretes en les quals ella preparava la filmació de la pel·lícula. És fantàstic, perquè quan veus la pel·lícula sents aquella llibertat, però és que ella sabia exactament tot el que passaria en cada moment. He comparat la pel·lícula amb el guió a la llibreta i és que estava tot apuntat. A Cleo de 5 a 7, quan la noia canvia després de la metamorfosis, gira la càmera
càmera, perquè vol mirar des de dalt i comença a filmar el món, no? Les persones, aquell interès que anava desenvolupant pel món. Realment, amb una precisió meridiana estava tot reflectit a les llibretes, i això és màgia. És que tu no ho sents com a espectadora. Sembla que sigui espontani. I estava apuntat al detall a la seva llibreta. Crec que això és un tret molt de verdad. En tant que directora, a mi m'interessa moltíssim com et pots preparar tan bé i al mateix temps que la teva obra soni tan espontània. Amb quina energia aconsegueixes transformar una frase en una escena tan viva. Carla, i tu? Help? Tens aquesta forma d'ajudar-te en el paper també? No ho sé, és una mica difícil, però també és bonic pensar que ella ho preparava tot amb tanta cura, fins i tot quan vol ser espontània, juganera, t'has de preparar. Penso que moltes de les seves pel·lícules estan molt vives, la manera de jugar que tenen els personatges. També molts dels seus personatges tenen fills i per tant juguen amb els fills. Això no vol dir que no siguin personatges prèviament extremadament ben definits. En molts dels seus documentals agafa la càmera i filma el que troba en el camí, però això no vol dir que aquests documentals no estiguin extremadament ben preparats. Són molt, molt concrets, ho veus en les preses que estan molt, molt ben preparats. La gestió del temps també és molt intel·ligent, jo trobo, en veritat. Sí. Noies, dones. Pregunta, va, que hi vaig. Em poso còmode per la pregunta. Creieu que avui, a 2024, per fi hem transcendit l'arquetip de la mare i la puta, en contra de la qual Bardà va lluitar durant tota la seva carrera? O no? Jo crec que encara és un gran tema. A França hi ha hagut dues pel·lícules molt, molt bones que justament es plantegen aquesta pregunta, no? A través de la pregunta. Saint-Omer, no sé si l'heu vista, i el de la Palma d'Or, Anatomia d'una caiguda. I penso que si ens seguim plantejant la pregunta, vol dir que la resposta encara no està clara. Clar, encara hi ha una dificultat en la representació i en la percepció. Totes dues pel·lícules a què he fet referència giren entorn del judici a les dones. Quan toca jutjar i formes part d'un jurat, o millor dit, jutges, doncs entenc que és que encara ens estem plantejant la pregunta. A veure, jo crec que no hi ha marxa enrere, però encara ho hem de qüestionar quan veus aquestes pel·lícules o en la vida real, oi? No cal anar sempre al cinema per veure que aquesta dicotomia encara és molt present, afortunadament. Clar, cada cop hi ha més dones al cinema, per tant, el relat va canviant. No hi hem arribat encara al punt culminant, però bé, com a mínim el camí ja s'ha dividit, no? Sense cap mena de dubte, Bardà va aconseguir obrir-lo, però encara queda molta feina per endavant. Hi ha una altra pel·lícula molt interessant. Audrey va presentar Emmanuel fa unes setmanes, tenia moltes ganes de veure-la i esperem veure-la ben aviat aquí. Hi ha una nova pel·lícula de maig del 24, Helena Bay, que es titula Baby Girl, molt interessant. I això em porta a una altra pel·lícula d'Agnès Bardà, Kung Fu Master, una història d'amor entre una mare i una persona, un noi adolescent molt jove. Em sembla que totes dues l'heu vist. Què en penses de la pel·lícula? Què en penseu? Avui sembla un tema problemàtic i des d'un punt de vista de la història, no, del relat, sembla complicat. Els temps estan canviant. Jo penso que hem de contextualitzar aquestes obres perquè què és la llibertat en una era? Poder deixar de ser-ho en la següent. A mi em recorda algú que va publicar un llibre recentment sobre com és ser una dona de 55 anys que surt amb un noi jove.
no tan jove, però jove. I crec que l'impuls és el mateix. Quantes històries hem vist amb la situació inversa, no? Amb homes grans i noies joves. Per què ens plantegem la pregunta quantes pel·lícules hi ha amb homes grans que surten amb dones joves? I ni tan sols és el tema de la pel·lícula, simplement es dona per sentat. Mentre que en aquest cas sorgeix un interrogant, no? Sobre aquestes relacions amb molta diferència d'edat. És un dels temes principals. I cadascú ha de definir, doncs, la seva via. Jo crec que és un tema que funciona bé, perquè no et diuen què has de pensar. Confia en el públic, i això genera problemes, perquè a vegades el públic no entén el que diu, i quan les coses no estan meridianament clares, moltes vegades ha sigut atacada. Però en aquest cas, el que fa és plantejar el tema i que cadascú decideixi. Cal contextualitzar el film. Com que es tracta d'una temàtica problemàtica, doncs ha d'estar a sobre de la taula, també per veure com ha anat evolucionant la nostra mirada en relació a la temàtica, no? Sí, sens dubte. Per mi, a mi m'ha impactat molt aquesta pel·lícula, perquè, com tu deies, no? Hem vist la història a la inversa infinitat de vegades, homes amb noies joves o amb nenes fins i tot, i estem acostumades, i de cop ho veus a la inversa i et dius, uau, és això adequat, és positiu o no? I ara ho estem jutjant, ho jutgem, oi? Abans és que ni tan sols jutjàvem les relacions amb tanta disparitat d'edat entre homes i dones, perdó. I bé, el fet de que a la pel·lícula no t'orienti sobre què pensar, d'alguna manera fa que jo no m'hi pugui posicionar en contra. Crec que és una temàtica que s'ha de posar a sobre de la taula. També penso que ho va fer amb el seu propi fill i amb Gene Birkin. Uau, això realment és coratjós. D'alguna manera, no sé si ho hauria pogut fer amb algun altre actor, no? Perquè si li dius, vols actuar en aquesta pel·lícula, no sé si seria fàcil trobar actors. Ho va fer, doncs, d'una manera molt, no sé com dir-ho, orgànica, no? Ets a la pel·lícula i veus un munt de temes tan complexos i crec que és molt interessant. Jo també penso que ho fa perquè se n'adona de que pot parlar d'aquesta temàtica, no? És un tema molt de dones i jo com a directora de cinema doncs he experimentat coses molt curioses. Quan vaig fer una pel·lícula sobre l'avortament il·legal, molta gent del sector em deia però per què aquesta pel·lícula? Per què aquesta temàtica? Ara ja no hi ha avortament il·legal, ara hi ha una llei que ens permet avortar. I dic, d'acord, doncs ja no parlem de la Segona Guerra Mundial, ja que ja ha acabat la Segona Guerra Mundial, oi? És un tema que realment et fa pensar que els temes que triem, d'alguna manera, sempre són complexos de cara al públic i de cara a la indústria. T'has de barallar amb el tema de si la història és divertida, avorrida. A mesura que evolucionen els temps, o que no evolucionen, se't qüestiona l'elecció de determinades temàtiques. He tingut experiències curioses. En l'última pel·lícula sobre sexualitat vaig fer un remake sobre Emmanuel, que és, evidentment, una pel·lícula eròtica molt coneguda francesa, i crec que es va malinterpretar. I a mi em fascina la mala interpretació. Em deien, molta gent deien, és que no em sento que aquesta noia sigui excitant, sigui atractiva. Dic, és que no es tracta de que t'exciti, sinó que es tracta de la dona que no sent plaer. I va ser interessant veure que només puc parlar del plaer de la dona si dono plaer als homes, no? És curiós, és curiós. És una lluita permanent i encara hi és, I ens permet posar llum en mentalitats. També és quelcom positiu perquè aleshores podem obrir un debat i adonar-nos de quines són les trampes en què caiem com a públic. És el gran tema, el que acabes de plantejar. Agnès Varda també estava molt interessada en despullar física i mentalment els personatges, no?
manifestar la nostra part autèntica, si és que realment quan ens traiem la roba mostrem el nostre jo autèntic, que és una altra pregunta. Creieu que avui que estem més visibles que mai, no? Som sempre a les xarxes socials, tenim hipervisibilitat. Segueix sent important desvestir-nos o la privacitat ja no és, o la intimitat, anem a dir, ja no és quelcom tan interessant com a tema perquè ha anat evolucionant en el temps. A l'exposició, i de fet n'he fet una fotografia, hi ha diverses imatges d'ella després de l'embaràs i veus en unes fotografies petitones la cara de Bardà i també la vagina i diferents parts del cos. És molt interessant. No es tracta tant d'estar despullada, sinó de sortir dels estàndards, sortir de la norma. I el que fa Bardà sempre, reiteradament, és sortir de la norma. I crec que això segueix sent molt important avui en dia. Sortir de la norma, anar més enllà de la representació prototípica i atrevir-se a fer-ho. Ens podem imaginar nosaltres mateixos posant aquestes fotografies aquí en una exposició de la teva vagina o del que sigui? És un acte de valentia. Jo no crec que ho faci perquè vulgui ser vista. Crec que ho fa per denunciar un tema i comença amb ella mateixa. Diu, vull ensenyar la veritat, abordem la veritat del cos. Aquest és el cos. I de cop dius, uau, que fort. I són fotografies petitones, molt senzilles, però amb un munt de matisos, no? I dius, uau, Bardà ho està fent. Sí, jo també penso que la seva manera de desvestir-se, de despullar-se, no té res a veure amb l'exhibicionisme de les xarxes d'avui, de l'Instagram d'avui, no? Encara que es filmés molt a si mateixa, crec que no ho fa des del narcisisme, sinó que ho fa des de la necessitat d'expressar-se com a artista, com a cineasta, i perquè la vida i l'art li són molt propers. A mi això em fascina molt d'ella, la seva capacitat de crear sobre la base de la seva vida. Per ella, penso que la filmografia o la creació en general, perquè ha treballat en diferents arts, és un estil de vida. És a dir, no podria viure sense tot l'art que produïa. Per tant, sí, es mira a si mateixa, però també mira al seu voltant, a la seva família i a tot allò que té a prop, o a tot allò que descobreix mentre viu. I penso que gràcies a això, gràcies a que per ella fer pel·lícules és una manera de viure, doncs aleshores surt aquest sentiment del despullar-se. També té la capacitat de permetre'ns seguir la seva jornada creativa, no? El seu recorregut creatiu. Hi ha un element molt didàctic en la seva manera de mostrar la seva obra i també de crear-la. I crec que això és el que ens fa sentir que es despulla, però de manera molt genuïna i autèntica, que per mi no té res a veure amb les xarxes d'avui. Crec que Bardà també tenia molta por de l'envelliment i em disculpo perquè algú em va dir una frase que em va encantar i segur que la traduiré fatal. En francès deia, envellir no és pels... Envellir no és... Com seria? Envellir no és... No és per mariques, anem a dir. Ella deia, ho faré jo, ho faré amb el meu propi cos. Una mà és la meva, l'altra és la de la meva filla. I veus com el temps avança, no? I diu, per mi, aquesta és la primera vegada. El temps passa i ell això ho vol retratar i mirar-ho de manera planera. He de dir que és molt interessant també inspeccionar el seu personatge des de la teoria de l'autor, perquè a vegades entenem com si els autors utilitzen
al cinema per entendre's a si mateixos, com a forma de teràpia, però jo crec que Agnès Varda cal llegir-la com algú que afegia quelcom al seu món a mesura que anava fent pel·lícules. És a dir, que construïa una persona, personatge, quasi com Dalí, no? On pots veure aquells cristalls, no, d'Agnès Varda al seu voltant, però no com a carcassa ni com a escut protector, sinó com a manera d'expandir-se i de créixer. Sí, no? És bastant contrari a la idea de l'autor com a superorganisme dels temps actuals. Crec que hauríem d'ampliar la nostra teoria gràcies a persones com Varda, no intentant encasillar els productors en categories passades de moda. Crec que també ens toca parlar d'altres directors. En la dècada dels anys 2000, Agnès Varda va començar a produir pel·lícules sobre si mateixa i a reciclar la seva pròpia obra i a contenir la seva obra d'alguna manera per tal de que pogués ser penjada en la seva filmografia. Comparem-la amb Coppola, per exemple, o amb Kevin Costner, que han fet fortuna, que han fet films colossals, que ara mateix estan, doncs, abandonats en qualsevol oficina. Creieu que el cinema contemporani necessitaria més Vardàs que Coppoles? Pregunta difícil. En primer lloc, sempre és difícil comparar. Crec que el que va fer Coppola és tan boig com llibertari. De fet, crec que ell on més diners ha fet és en el món del vi. I després va dir, faré aquests diners i faré el que em sembli. No vull que se m'encasillin. No he vist la pel·lícula. A mi m'encanta, Penso que en certa mesura... A veure, no sé, no puc parlar de Kevin Costner, però penso que aquests dos autors coincideixen en un mateix punt, i és que volen mantenir-se lliures en un sistema que no vol que els autors siguin lliures. A vegades tenen raó, perquè a vegades quan els artistes són massa lliures fan coses boges que només entenen ells o elles, i en fi. Però també ens calen lluitadors i lluitadores, especialment als Estats Units, on el cinema independent està morint. Ens calen lluitadors que diguin les coses des d'un altre lloc. I encara que allà no tinguin mercat, estic segur que d'aquí 20 anys encara parlaran de la bogeria de Megalòpolis, per exemple. Jo contestaré de manera molt diferent a com segurament t'esperes. Jo crec que necessitem més, no sé si directors així, però el que crec que a mi em falta, o el que a mi m'agradaria veure, és més gent que treballi. A veure, una cosa que m'ha sorprès molt de l'exposició és la curiositat de Varda. Per qualsevol persona, per Robert De Niro o per la primera persona que passa pel carrer. Sentia curiositat per tothom i també per la feina de tothom, de qualsevol productor, de qualsevol director. He vist una revista de Godard quan va fer Cleo, però és que, en fi, segueix sent amic d'ell. Tenia curiositat de tothom sobre la feina de tothom. I em dóna la sensació que si compares amb avui, penso que pensem massa en la nostra pròpia feina i en nosaltres mateixos. I hi ha quelcom, d'aquest sentiment de créixer, de compartir, de tenir curiositat, les unes per les altres, que és molt necessari avui. Ja sé que estic contestant de manera molt abstracta, però a mi m'agradaria que avui fóssim una miqueta més així, més curioses, perquè em sembla que faria que la feina de totes fos més interessant. Jo crec que tu ho fas, és el que tu fas. És el que vaig sentir veient les teves pel·lícules. He sentit que tens molta curiositat, t'ho he dit abans.
la manera com els teus personatges són persones i no personatges. Crec que hi ha una gran relació entre tu, no? La teva mirada i la de Bardà. Clar, també té a veure amb la nostra personalitat, també, no? El fet de que jo sento que Bardà té aquests petits documentals sobre altres artistes i els van a visitar a casa i els filmava, o aquell programa que desconeixia on hi ha una imatge, no? Un programa amb una imatge on preguntava a persones que, o demanava a persones que parlessin de coses que adoraven. I per ella era simplement per saciar la seva curiositat. Ella tenia una curiositat infinita i franca per la feina dels altres. I crec que avui això manca, perquè estem en una era de, no sé, d'autoafirmació, promoció, i ens perdem moltíssimes oportunitats, no?, de créixer juntes. És una manera molt bonica de concloure aquest debat. Vosaltres, com a productores, com a directores, perdó, heu d'aprendre, evidentment, a formular les bones preguntes, i nosaltres com a entrevistadores també. Penso que formular la bona pregunta sempre és la part més difícil de totes. És fàcil expressar-se, construir narratives i al·legories, però aprendre a fer preguntes pertinents, no? Aprendre a ser curiosa, és ben difícil. I apuntar, precisament, no? Allò que no entenem plenament, però quan trobem el coratge de mirar allò que no entenem als ulls, uau, la cosa es posa difícil. Em sembla que toca ja obrir el torn de preguntes amb el públic. Ens queden 5 minutets per les preguntes. Comentaris que vulgueu fer, alguna cosa que haguem dit i us hagi enrabiat i de cop i volta tingueu ganes de llançar-nos una sabata, feu-ho verbalment. Tenim 2 micròfons corrent per la sala. Si no, jo tinc preguntes, cap problema. Vinga, I will ask a first question. Faig jo la primera, perquè us ho aneu pensant. En absolut, i que són gent supermaca i agradable. Per tant, no tingueu cap mena de por. Let me start. So, Anya Bardà és... Deia, començo jo, Agnès Bardà. És una artista lleugera i complexa. I vosaltres com intenteu preservar la lleugeresa en la vostra obra, no? Perquè a vegades ens posem massa intel·lectuals, entrem en aquest pensament profund i ens enroquem. Tendim a rebentar-nos el cervell, no?, en el sector del cinema. Com manteniu aquest sentit de la lleugeresa? Jo no sóc massa bona en mantenir lleugeresa. És una molt bona pregunta per mi i me la quedo per respondre-te-la un altre dia. No, at the end the girl is alive, which is lateness. But because in which sense do you mean? A què et refereixes exactament? A la feina? Perquè jo tampoc crec que sigui lleugera, Estàs editant la teva tercera feina? Sí, estic realment en la merda més absoluta. En sèrio, m'ho prenc massa en sèrio, això de la feina. Tant de bo ho pogués fer d'una altra manera. Però, un cop més, com podem ser més bardanianes, no? I menys nosaltres mateixes. Clar, per això dic que tenim tant a aprendre de Bardà. Sí. És que tampoc no puc dir que jo treballo des d'un lloc de lleugeresa. Clar, poder lluitar en contra de la por seria una bona manera. El que jo he sentit en l'obra de Bardà és això, no? Sempre hi haurà dubtes, sempre hi haurà interrogants a sobre de la taula, però, malgrat això, agafa una càmera i llença't al carrer. Jo crec que tenia ella una relació molt concreta i molt espontània amb la càmera, no? I això és una manera de dir, no deixes que ningú t'aturi i supera la por. I quan et mous, les coses es desacralitzen. No és que cada pel·lícula sigui una obra d'art que hagi de ser perfecta. Crec que és una manera també de llançar-te a l'acció, d'abandonar les pors. Clar, també lleuger té molts significats. I jo el que he après de la seva filmografia, de la filmografia de Bardà, és això, no? Una certa sensació de que
que no són difícils de veure, no? O que acabin d'una manera terrible, que et deixi deprimida. Ella és capaç d'introduir aquest element de lleugeresa en temes difícils. Les pel·lícules són vives, les persones són bones, els personatges són bons, i bé, per això jo crec que n'he après molt d'ella i també ho intento jo reproduir a la meva filmografia, perdó. Crec que també té a veure amb la manera de retratar les persones, però també dependrà de qui retratis. Jo intento ser optimista a la vida, però... I crec que Bardà també era una persona optimista. Si veus la vida en color, si veus les coses bones de la vida, això ho traslades a les pel·lícules. Al mateix temps penso que aquelles pel·lícules que... A vegades veus una pel·lícula i trobes amb el director i dius ara ho entenc. Perquè molt sovint les pel·lícules parlen de nosaltres o s'assemblen a nosaltres i les pel·lícules de Bardà realment s'assemblen a ella. I penso que això és el motiu pel qual tenen llum. Aquest és el motiu pel qual... Ara em sento molt malament en relació a qui sóc jo, doncs... But also they also talk about our darkness side, our dark side. Put a Carla Simón in your life, please. Posa una Carla Simón a la teva vida. Algú té alguna pregunta, dubte, comentari? Ja tenim una mà, sembla? Perfecte. Don't feel bad about your answer. Hi, thank you for the... Hola, i què tal? Moltes gràcies per la xerrada. First of all, a commentary. Ha estat molt bé. Un comentari. What you said, Carla, about... El que tu deies, Carla, sobre... Soc aquí. On ets? És que amb aquestes llums... What you said about, El que Bardà, deies de Bardà, no? Que deies que li interessava l'amor obert the novel of right now. o en l'amor She has a d'avui. movie that's called, Hi ha una Lions pel·lícula Love Lies, and titulada I really liked it. Lions Love Lions, em sembla que ha dit. When you said that, I about quan ho has dit em like, recordava això, no? living really, Perquè és like, d'aquest our amor thoughts really freely and- hippie, Yes. no ortodoxa i molt obert. Sí, sí, gràcies per dir-ho. No l'he vist, per tant, segurament motiu pel qual no ho he dit. Also, Te'l recomano. I do find that, A mi Carla's gaze more similar to Bardà than crec que la mirada de Carla poder és més semblant a la de Bardà que a la de la Audrey, però m'agradaria saber quina és la pel·lícula de Bardà que més us ha inspirat o que hauríeu volgut fer vosaltres, potser, no? Aquella pel·lícula que dius, ai, tant de bo l'hagués fet jo. I would like to do the most controversial one, I guess. Jo la més I would say controvertida. Le Bonheur. Le bonheur, la I felicitat. know that her past was not easy, but I still Sé que no va think that tenir un it's passat very good, that fàcil, she doesn't però penso say que és una pel·lícula anything màgica, no? about this couple, and No en diu she's not res del seu explained, passat, no and you intenta have en cap to moment work your justificar-se. way through the movie, I and sometimes you feel it's beautiful, there is sun, and there is a silent hi veus una violence, bellesa, hi ha una violència silenciosa i al mateix temps no intenta you have to understand that I think it's empènyer masterpiece. el públic, no? Sí, jo crec que Le Bonheur és la pel·lícula que més vegades he vist i la que més em va inspirar pel que fa al to, al color, al joc dels nanos i nanes. Hi ha moltes coses que a vegades he de tornar a veure, no? O escenes que em poso com a referència per les meves pel·lícules. Si n'hagués de triar una, però, que m'hauria agradat fer, diria que és Cleo. I think she's smarter. És més llesta que jo, És més llesta que jo, perquè jo he escollit la que no va tenir sortida. Cleo va tenir moltes, sí. Cleo va ser un gran èxit perquè es va presentar a Cannes i crec que va guanyar un premi. No recordo si va ser un premi a la millor actriu o... Sí, premi a la millor actriu. I, evidentment, això la va posar a la palestra. I em sembla que també li van demanar que fes reedicions i altres versions sobre... o de pel·lícules de dones malaltes, no? Cosa que parla molt de què espera la indústria d'una dona, no?
No és allà they on want to make a remake. hi ha Madonna dient que... la Madonna volia fer-ne un remake. Sí, que es volia fer un remake de la pel·lícula amb la Madonna. No estaria malament, també m'agradaria fer-ho. M'encantaria veure-ho. Also, there is something about those movies I crec que hi ha quelcom d'aquesta pel·lícula i és la relació amb el temps. Com tracta el temps, com el manega. Per algun motiu, jo relaciono Le Bonheur amb l'obra d'altres cineastes. No? Si tu vols sentir alguna cosa, t'has de donar temps. I això és difícil. I, evidentment, hi ha gent que s'avorreix perquè et dones massa temps a la pel·lícula, però és que per sentir quelcom ens cal temps. No podem sentir d'un dia per l'altre tan ràpidament. Parla de coses molt profundes, però també de donar valor al temps, que és molt difícil en els temps actuals, perquè en tant que espectadors i la indústria, doncs d'alguna manera és com que tots dos remem en contra del temps a les pel·lícules. Per tant, no hauria sigut TikToker. Sí, però hauria fet reels molt llargs. No sé si tenim temps per més preguntes. Va, la última, La ultimíssima, sí, perquè ja anem tard. Gràcies. Quan va morir Agnès Varda va ser molt trist perquè és com si hagués mort alguna cosa en el cinema compassiu. Jo no veig cinema compassiu avui en dia. A Alcarràs, etc., hi ha temes molt sensibles, no? Però són pel·lícules enfadades, d'alguna manera. Les pel·lícules de dones, com vosaltres, són molt interessants, sempre molt profundes, amb més substància, però sempre són pel·lícules, d'alguna manera, de les forces fosques del món que lluiten en contra de les dones, no? Hi ha encara compassió en el cinema? Hi ha lloc per la compassió? O vivim en un món polaritzat on aquestes històries ja no tenen rellevància, les històries de compassió? Vaig veure una pel·lícula fa poc, no sé si ha sortit ja a les sales. Em va encantar, perquè veus cossos que no veus mai en pantalla. Misericòrdia, d'Alan Gerorby. Treballa molt al camp, amb persones d'arreu, i és molt interessant perquè et contestaré a mitges, Hi ha quelcom en aquesta pel·lícula que em recorda molt a Bardà, perquè veus a persones que normalment no veus a pantalla, però també hi ha un punt de comèdia negra. Aleshores, bé, segurament hem d'anar assumint la idea que Agnès Bardà ve d'una altra època i ella ja deia, això no és alegre. Imagineu-vos què diria d'avui, no? No estem passant per l'època més gloriosa de la humanitat, sense cap mena de dubte. I és interessant, perquè a mi em dóna la sensació que hi ha molts cinematògrafs que s'inspiren en la seva manera de fer cinema, però ho interpretarien el mateix d'una altra manera perquè els temps han canviat. Ho sento perquè no he acabat d'entendre la pregunta al 100%. A veure, aquesta persona, on era? O la repeteixes, si us plau, o tu m'ajudes una mica. No, ens parlaves de la passió, de la compassió. Jo he entès compassió. Compassió, no passió. Entesos. Aleshores, què vols dir en relació a la compassió? Sí, hi ha lloc per la compassió en el cinema actual. Hem vist pel·lícules com La substància, que són una mena d'explosió de compassió. I jo crec que sí. I hem de parar atenció i hem de posar més atenció a la compassió, però no només al cinema, sinó en tant que societat en general. Penso que la paraula compassió acull un significat molt important que no sempre practiquem. Per tant, que sí, hi ha molt d'espai per la compassió. I potser ens estem sobrepassant amb la idea de la demostració, no? A França, per exemple, Terrifier està tenint moltíssim èxit. Per què? Perquè crec que cada cop hi ha més desig de
fa experimentar coses diferents. Have no meaning anymore, you know. Però arribarà un punt en què això de l'experimentació perquè sí o la provocació perquè sí deixarà de tenir sentit, penso, i en algun moment vull creure que el públic tindrà i sentirà la necessitat de veure quelcom diferent. I és interessant, perquè amb Terrifier, clar, actualment hi ha una tendència a internet que simplifica molt el típic personatge del pallasso assassí i li troba humanitat, no? Defineix la humanitat de l'assassí pallasso. I crec que molta gent busca això, no? Poder no d'una manera directa, però és que fins i tot a Terrifier 3 hi ha una certa compassió, o hi ha restes. A veure, depèn de la definició de compassió, Podríem passar una hora parlant d'aquesta definició de la compassió. Teniu coses a fer, gent? Perquè si voleu ens quedem. Crec que sí, hi ha lloc per la compassió, però no tant al cinema, sinó a les sèries. Hem de vigilar molt i hem de ser molt, molt vigilants en relació a les sèries de televisió, perquè és allà on podem explorar més els personatges en el temps, no? I agafar temps per entendre'ns uns altres. I penso que poder hi ha sèries de televisió que estan sobreexplotades perquè són molta cultura pop, Netflix, etc. I hi ha pel·lícules, o millor dit, sèries, perdó, que són poder més compassives que algunes pel·lícules d'autor. No ho sé, és una reivindicació que faig. Si us plau, agafem consciència de la importància de veure sèries amb tot el cos i l'ànima i no només amb el cervell. Veiem-les amb el cos. Gràcies, Carla, gràcies, Audrey. Un aplaudiment. I moltes gràcies a vosaltres. Que tingueu bona nit.